Bages Impuls neix d'una necessitat que veiem els que estem treballant al sector turisme, gastronòmic del Bages, que fins i tot nosaltres mateixos no ens creiem aquesta oportunitat, no? d'esdevenir una destinació turística com cal del segle XXI. I d'aquí neix, ens associem al sector privat del turisme en aquesta associació amb l'objectiu bàsicament d'assolir aquesta destinació desitjable. El Bages és un territori que turísticament no se sap el que tenim, perquè realment i tradicionalment és de pas. Tota la gent de l'àrea metropolitana de Barcelona travessa el Bages per anar cap al Pirineu, anar a buscar bolets o època d'esquiar, per anar a esquiar cap al Pirineu, i realment no es veu. Doncs en el Bages tenim vinya que està envoltada de boscos, que des de la carretera no es veu, però aquest simple tret diferencial ens dona uns vins únics, molt afruitats, amb aromes de sotabosc. En el Bages també tenim oliveres, que no se'n veuen des de la carretera. I ens donen unes varietats autòctones, com la Verdal Manresa, com la Corbella, fins i tot la Vera, que la tenim compartida pel sector de Mura amb el Vallès, que tot això no es coneix i s'ha de posar en valor. A nivell de Bages Impuls, el que s'intenta és donar un cop de mà a tot el que s'estigui fent a nivell de donar a conèixer turísticament la comarca, no? I fins i tot hi ha algunes accions que les fem directament nosaltres. Per exemple, ja aquest any serà la 5a edició de la Nit del Turisme al Bages, però tot el que ens pugui venir a les mans ho valorem i li donem suport. Al Bages, durant tot l'any, es fan activitats, fires, mostres, fins i tot nosaltres, ara que ens estem coneixent i posant sobre la taula tot el que fem, ens sorprèn tot el que s'està fent ja, no? Hi ha la Fira Mediterrània, hi ha 10.000 coses, la Fira de la Llanega a Cardona, la de Coca i Mató de Monistrol de Montserrat, els matiners d'Avinyó. Hi ha moltes coses, moltes, moltíssimes.